I això, des d'un punt de vista filosòfic o epistemològic, fa que quan parlem de ficcions haguem de diferenciar diferents nivells. Primer tindríem la ficció fraudulenta, l'engany, la impostura, però després tindríem una ficció retòrica, la ficció literària, és a dir, una ficció justificada per la creació. I llavors tindríem un altre tipus de ficció, que és la que a mi m'interessa més, i és la que intentaré explicar fins a quin punt és exponent l'exposició de baix, que seria la ficció profilàctica, és a dir, una ficció activista, una ficció que, com ha dit el doctor, el nom del qual no recordo, el que era subdirector de Sanitat, deia que tenia el deure moral d'instaurar-ho. És a dir, hi ha una fotografia que, en contres de ser documental, és metadocumental. El que fa és introduir el dubte en la fotografia documental. No per arribar a un cinisme de que la veritat no existeix, sinó senzillament de que quan arribem a haver de prendre decisions, com el cas que hem vist del documental, que afecten les nostres vides, que afecten la vida dels altres, hem de sospesar molt agosaradament totes les dades que rebem, perquè, com hem vist, n'hi ha moltíssimes d'adulterades. Això passava a 1838. Fem un salt de 160 anys. Passem a l'època digital. Fa uns mesos vaig estar a Suïssa, a Lugano, i vaig comprar aquesta postal. Quan algú va a Lugano, doncs hi va per raons normalment turístiques, pel festival de jazz, els casinos, o per qüestions, diguem-ne, de turisme paisatgístic, els Alps, l'esquí, l'alpinisme, senderisme, escalada, etc. I aquesta imatge veiem la Riviera amb els seus hotels tradicionals, etc. La típica postal que un envia dient jo he estat aquí. Les postals corresponen a un patró descriptiu estrictament documental. Hi ha unes llicències, farem que sempre els cels siguin esplendorosos, les aigües cristal·lines, hi ha unes llicències que no podem considerar un engany, és purament cosmètica, com quan una senyora es posa un coloret per ressaltar, és a dir, això no invalida la bellesa intrínseca, diguem-ne, de l'estructura. I aquí passa el mateix, una postal li acceptem una certa cosmètica envellidora. Però vaig seguir caminant pel passeig i 50 metres més enllà em vaig comprar una altra, que era aquesta. Pràcticament la mateixa postal, la mateixa perspectiva. Però, curiosament, amb 50 metres de distància es produeix un moviment tectònic. Les forces orogèniques d'aquell lloc facin que per darrere apareixi el Monte Cervino, el Jungfrau, que és l'al·licient turístic, l'atracció dels que van allà a respirar aire pur i esquiar i tot això. Què està passant aquí? Doncs que, evidentment, les possibilitats de la intervenció digital fan tan fàcil i tan apetitós aquest tipus de muntatge que, en aquest cas, l'industrial, l'editor, no es va poder resistir a la tentació de presentar-nos dos per un. És a dir, dos avantatges, les dues raons per les quals algú visita Lugano amb una sola imatge, amb la qual, lògicament, serà una postal molt més comercial, perquè abans, si no, n'hem de comprar dues. Ara, amb una sola, hem explicat dues coses. Hem estat en els casinos i que, a més, hem pujat a dalt de tot de la postal. És a dir que, efectivament, en la mesura en què satisfà les necessitats del consumidor, es tracta d'una imatge més documental, més descriptiva. És a dir, que això ens parla d'un altre element que em sembla important per l'ontologia de la fotografia, i és que quan parlem de veracitat hem de filar prim respecte a quins nivells ens estem situant. Aquí tindríem el que podríem dir una veracitat perceptiva. Això és el que vull dir. Aquí la càmera i l'ull veuen igual. En canvi, aquí tindríem que parlar d'una veracitat turística, és a dir, efectes turístics. Aquesta imatge és més veraç, és més completa, dona informació més acurada que no pas la primera. I això ja ho han dit teòrics. Walter Benjamin va dir que la realitat que parla l'ull és molt diferent de la realitat que parla a la càmera. Per tant, es tracta normalment d'intentar que aquest divorci, que aquesta distància s'apropi al màxim. Quins són els mecanismes de la ficció? Justament incidir en aquesta distància, és a dir, ajuntar-la o separar-la. Quan el fotògraf o qui gestiona l'imatge és capaç d'administrar la distància, és quan una fotografia pot ser més honesta o menys honesta.